En aquesta etapa on s'entrellacen les crisis, on la població comença a normalitzar la malaltia, la mort, la pobresa o les violències, en un moment en què tot el que hem viscut comença a passar factura i s'hi observen els efectes en la nostra salut, el voluntariat ha demostrat ser fonamental. Hem assistit a tota classe d'emergències, dins i fora de les nostres fronteres, però també hem viscut un fenomen que ens torna l'esperança, el creixement de la solidaritat. La nostra humanitat surt al rescat d'altres persones en els pitjors moments. En aquesta època d'incerteses, hem entès que una societat conscient s'activa davant del patiment aliè. El voluntariat és la xarxa humana que organitza tota aquesta corrent de solidaritat. Sens dubte, el voluntariat creix al ritme de les crisis socials, però és igual d'important en temps de calma i bonança, ja que el seu objecte final és que la ciutadania participi d'aquelles realitats que cal transformar. El voluntariat és vocació de canvi per millorar el món, és actuació conscient per procurar una societat més justa i igualitària. Alhora, el voluntariat és molt més que assistència directa a les persones, és compromís amb els diferents àmbits de la vida que poden i han de ser millorats. Des de les entitats de voluntariat, hi ha milers de persones que volen transformar realitats, que s'impliquen i aporten el seu propi granet d'arena per construir una societat més inclusiva. Junts i juntes, proposant instaurar una cultura de solidaritat. A les Illes Balears i a tot Espanya ja hi ha més de 2,5 milions de persones decidides a millorar el tros de realitat que poden canviar. Aquesta és la millor notícia del Dia Internacional del Voluntariat. Però hem de continuar encoratjant aquesta mobilització ciutadana. És per això que necessitem que des de les institucions i totes les esferes de la vida pública hi hagi una atenció explícita a l'acció solidària. El voluntariat no pot néixer i morir a cada crisi que ens castiga, perquè la solidaritat és el cor de tot poble. I si no cultivem la seva existència, estarem afavorint l'individualisme i la por a la que des del voluntariat ens enfrontem.